A mitjan anys 80, el cinema d'animació va fer el salt tecnològic més gran de la seva història, amb l'aparició de les primeres pel·lícules produïdes completament per ordinador. La companyia que es va situar al capdavant d'aquesta revolució va ser Pixar. Ara podem descobrir què hi ha darrere de cadascuna de les seves mítiques pel·lícules a l'exposició Pixar, 25 anys d'animació. Una mostra que després d'una acollida impressionant al MoMA de Nova York i de visitar alguns dels millors museus del món, aterra a CaixaForum Barcelona. L'exposició planteja un recorregut apassionant que ens durà més enllà dels avenços tecnològics de Pixar per descobrir-nos la feina de desenes d'artistes que fan servir tècniques tradicionals com el dibuix, la pintura, l'escultura o el pastel i que resulten realment imprescindibles en el procés de disseny i construcció de les històries, els mons i els personatges que fan inoblidable cada pel·lícula. A Pixar 25 anys d'animació podrem contemplar centenars de peces originals en format de dibuixos, color scripts, storyboards i maquetes tridimensionals dels personatges i un enginyós zoòtrop de Toy Story. A més, viurem en primera persona l'al·lucinant instal·lació Artscape, una experiència creada especialment per aquesta exposició i que fa servir la tecnologia digital de Pixar per submergir-nos en el món de l'art a través d'un increïble efecte de moviment tridimensional. Com a complement a l'exposició, s'ha organitzat un ampli programa d'activitats paral·leles per a tots els públics, visites guiades, conferències i xerrades amb alguns dels animadors espanyols que han treballat a Pixar. A més, a l'espai educatiu els més petits podran començar a dibuixar emocions i crear els seus propis personatges, o viure l'experiència Pixar en pantalla amb les projeccions de llargmetratges programades a CaixaForum Kids. Veniu a veure com el model integral de creació dels estudis Pixar ha revolucionat la manera d'entendre i de treballar el cinema d'animació. A CaixaForum Barcelona, del 5 de febrer al 3 de maig de 2015. Obra social La Caixa, l'ànima de La Caixa.